Arrenquem aquest temps de neu, havent fet les maletes. Som a Grindelwald, a la regió suïssa del Jungfrau. I des d'aquí farem no un, no dos, sinó tres reportatges sobre tot el que es pot fer en clau d'esquí. I allà, el mític Eiger. Comencem. La natura a un sol pas. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya patrocina aquest espai. Queira Baret, si hi arribes ben d'hora, pots veure sortir el sol darrere de la Neto i dels cims més alts del Pirineu. A Vallter, en canvi, si el dia és clar, s'arriba a distingir el mar Mediterrani. Hem recorregut el Pirineu de punta a punta. Hem vist sortir el sol en cada estació. I hem tingut la sort d'esquiar sobre la millor neu de totes, la que encara no ha trepitjat ningú. Sentiríem si cremessin els astres. Hem obert les pistes i ha estat un plaer que ens hi hagueu volgut acompanyar. Si no pot haver-hi igual estima, si no podem sentir el mateix amor, deixeu que sigui jo qui més estigui. Pirineu francès, la cara bonica del Pirineu, patrocina aquest espai. Telecadira de Mulleres, Toni, per tant, 8 a ull. Com és que m'has portat avui? Mira, t'he portat aquí a 8 a ull perquè aquí a l'Alta Ribagorça aquesta estació encara és la més jove de tot Catalunya. Té 33 anys. L'edat de Crist, 33. L'edat de Crist. Mira, fa 40 anys la Vall de Boí era un poble... Eren uns pobles absolutament buits de gent. Mira quines imatges. Pràcticament no hi havia ningú. Les vaques pasturant i caminant pel mig dels pobles. Hi havia poquíssima gent. I els pocs habitants de la Vall de Boí veien des de Pont de Suert com els cotxes, els caps de setmana, tiraven cap amunt. Xiu, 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 clar, que la vaqueira. Tiraven cap amunt. Només quatre aficionats dels romànics, sobretot japonesos, que venien del Japó, venien aquí i tal. Però res més. L'any 87, el doctor Jané, que era un economista molt important de Barcelona i un autèntic enamorat de tota aquesta zona... Aquest no és el que es va fer construir un telesquí per ell i la família? Exacte. Aquí, a la base de l'estació, tenien un telesquí només per ells, només per ells. Llavors, al cap d'un temps, va aconseguir els diners i en un any es va construir. Mira, la gent treballant... Molt ràpidament, en un any, es va construir l'estació. Aquest és el primer fet important. Un altre fet important va ser quan es va aconseguir pujar al cim del Puig Falcó. Home, emblemàtic. 2.750 metres d'altitud. Era la cota més alta de totes les estacions catalanes. Hi havia un director, que es deia Joan Alabau, sí, que era molt amic del director de Ferrer. Fins ara, la cota alta la tenia Ferrer amb el Galliner. Correcte, sí, Gallinero. Exacte, amb el Gallinero. I llavors el director de 8 a 1 va aconseguir pujar 25 metres més. I llavors es va convertir en l'estació més alta del Pirineu. I quines vistes és allà, I quines vistes. Mira... fa cosa de 4 anys, amb l'aire lliure, vam pujar fins dalt de tot del Puig Falcó amb un maquinista que ens va ensenyar tota la vista, tots els cims. Mira, escolta. Cim del Puig Falcó, no? Sí. Cal de Ras per Roger. Aquí està l'espectacle garantit. Que guapo. Què et sembla? La meva oficina. La teva oficina, eh? Hi ha molta gent que l'envejaria. Sí, allò d'allà és la Neto, eh? La Neto i les maladetes. La Neto, els maladetes, biciberris, com a lo formo, punta alta... Bueno, és pics. Aquesta cadira del Puig Falcó era molt alta i aquest any la van canviar per un telesquí. Buah, hi havia molts problemes de vent. Alguna vegada se'ls havia arribat a recargolar. I ja per acabar, el tercer punt important de la història de la Vall de Boí. Es va produir l'any 2000, quan l'UNESCO... Sí. Va decretar patrimoni de la humanitat el romànic d'aquesta vall. Mira quin muntatge vam fer, aquesta imatge d'aquests esquís saltant. Oh, això és trampa, però trampa de la bona. Això és trampa de la bona, exacte. Coincideix aquell any 2000 que va haver una nevada impressionant a tota l'Alta Ribagorça,
quan no nevava enlloc més de tot Catalunya, ni a la Vall d'Aran, ni al Pallars. Això era, mira... per decisió, era per celebrar la decisió. Exacte, de l'UNESCO. Lo de l'UNESCO. Mira quines cues es van formar 8-1. Ah, impressionant, el pàrquing, a rebentar cues a tots els remuntadors, pràcticament tot Catalunya esquiant aquí a 8-1 per celebrar el romànic patrimoni de la humanitat. I ja que parlem del romànic, mira quin tancament té preparat. Romànic i neu. La família. Avui us ensenyaré a fer un truc, que és el truc estrella dels nens. Bona família, com us he dit, us ensenyaré a fer el backflip, que és el truc més molon de tots. És el truc que tots els nens et demanen: vostè, senyor, sap fer backflip? I si us dius que sí, ets el jefe. Si no, no mola gens. Però realment, tècnicament, el backflip no és difícil. Simplement fa por, perquè és el truc que comences a anar cap per avall i com no arribis, se t'enforquillen els esquís a la neu i et fots una bona castanya. Però tècnicament veureu que és molt fàcil. Mireu, simplement és fer un llançament de cadera cap a dalt i buscar recepció amb el cap. El més important és la cadera, que és la meitat del cos. On vagi la cadera, seguirà el resto del cos. Un cop el cos veu on ha de caure, els esquís van sols. Com que el salt ja fa mitja paràbola, els esquís pràcticament ja han fet la meitat de la rotació. El Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida t'ofereix aquest espai. Sembla ben bé que estiguem en una terminal ultramoderna d'aeroport. Escales mecàniques, botigues... El referent és la gent que porta els esquís. Nosaltres estem esperant la nostra guia que ens acompanyarà durant aquests dies a la regió de Grindelwald. Mira, aquí la tenim. Hi, guys, how are you? Fine, thank you. You will be our guide? Yes, I will. You will start from where? Jungfrau skiing today? Jungfrau, I think. Yeah, we'll see. We don't go all the way up to Jungfrau, but we will go to Eike Glacier and then start to go to ski. Yeah. Això pinta molt bé. La Doris ens portarà de la maneta i disfrutarem. So this is now our brand new terminal. It's a station. It looks actually like on an airport because people are coming by train, by bus, by car to come and get here to get the new Eiger Express gondola to go up further up to the mountains to the Eiger Glacier. Or you can also take another gondola up the Mandelbahn. But before, people maybe want to rent some skis or rent a bike or need some hats to buy. So they have a sports store. Also, people like to buy souvenirs. They have a souvenir shop. Or if they are hungry, they can get some drinks and some food. Now we are actually standing in a crevasse, or it should look like a crevasse. So when you fall in a glacier, there are crevasses, holes, and you can see the natural light from top, the sun. El nostre objectiu és arribar al Jungfraujoch, una mica més de 3.500 metres d'alçada. Ara la Doris ens explicarà com redimonis ho farem a dia d'avui i com es feia abans de que muntessin el Super Eiger Express. Doris, explain a bit. Okay, in the earlier days we took the train from Interlaken. Here is the train and we went all the way to Grindelwald. Then we changed into the ground. And we took the train all the way up here to Kleine Scheidegg, where we had to change again for the train, take it all the way up through the tunnel
to the Eiger, Bern, and up to Jungfraujoch. That took us 1.5 hours, and now... Una hora i mitja estrigada. We can now take the train directly from Interlaken, get out in the new terminal right here, and take the Eiger Express in 15 minutes directly to the Eiger Gletscher, where we are here, and then change into the train up here in half an hour to Jungfraujoch. Voilà. So you save 45 minutes to reach all the top. 45 minutes menys per arribar a l'objectiu final, al Jungfraujoch. Però a la gent li agrada, eh? El passaport que acredita que has pujat a l'estació més alta d'Europa de tren, la Jungfrau Station, a gairebé 3.500 metres d'alçada. Mira, 1 de març del 2022. Ja està, ja ho tenim, sellat. La Doris ens acaba de portar al punt més alt de l'experiència d'avui. Jungfraujoch, Top of Europe, cota 3.571 metres. A la meva esquena, la glacera de l'Aleh. Anem a veure-la. Wow! That's great! La glacera de l'Aleh. Brutal, la més gran d'Europa. Okay, Dori, what's that exactly? So this is the longest glacier in the Alps. It's called the Aletsch Glacier, and it's 22 kilometers long and 900 meters deep. And it, hopefully it's not shrinking too much, but in the last 20 years it was shrinking 3 kilometers. So 25 years ago it was 25 kilometers and now it's only 22 kilometers. És a dir, que s'estan congint. 22 quilòmetres de llarg a dia d'avui, la glacera d'Aletsch. Intentarem ensenyar-vos-ho amb la càmera, però la sensació des d'aquí és que al fons hi ha un mar amb uns illots. Sí, un mar sí que és, però és un mar de núvols i els illots són pics d'algunes muntanyetes. Buah, canada fina. Nosaltres hem tingut molta xamba, molta sort amb el temps, però aquí hi ha un sotimer de dies on la boira impedeix veure res. Per tant, aquests suïssos s'ho tenen tot pensat. Mira, peus aquí, mà aquí, i com a mínim t'endús la foto. Moment per l'humor. Suposo que l'heu vist, no?, la pel·lícula Ice Age, eh?, l'edat del gel. Doncs va, absolutament reconeixible, clavat en el glaç, a 15 metres per sota la glacera de l'Aletsch. Personatge estrella de la pel·lícula. D'esquí al Canell amb la nova sèrie Fènix 7 de Garmin.
La Copa del Món d'Esquí Alpí ja està a la recta final i ja es comencen a desvetllar els noms dels primers vencedors i vencedores d'algunes disciplines. La vencedora en la modalitat de supergegant és la italiana Federica Brignone. Es va quedar fora del podi en la penúltima prova de la modalitat, però va sumar 29 valuosos punts que li van garantir el globus de vidre. Diumenge va celebrar l'èxit quedant segona en el gegant fet al mateix indret, a l'Unterheide, a Suïssa. La vencedora diumenge va ser la francesa Tessa Worley. Dissabte en el supergegant, victòria inesperada, la primera de la seva vida, de la francesa Romane Mirabelli. Però el més rellevant de la prova va ser, sens dubte, la segona posició que va aconseguir la nord-americana Michaela Shiffrin, el seu 11è podi de la temporada. Va obtenir 80 valuosos punts que li permeten desempatar amb l'eslovaca Petra Blová i donar un pas de gegant per guanyar per quarta vegada la Copa del Món. En homes, el noruec Alexander Amodkilde va assegurar-se la Copa de Vidre de Supergegant, al vèncer en el que es va fer a casa seva, a Kitzbühel. Amodkilde ha guanyat 4 supergegants aquesta temporada. El dia anterior, el francès Dominic Paris es va imposar en el descens, superant Amodkilde precisament. El noruec es jugarà el títol de descens amb el suís Bert Foys, que va acabar tercer en l'última prova el pròxim 16 de març. Us havíeu pensat, que havíem acabat amb el reportatge de Suïssa? No pas! Tenim tanta teca que l'hem dividit en dos capítols. On l'havíem deixat? Ah, sí, sortint de visitar la Jungfrau Joch. Seguim! Cause I got this feeling and I know it's a mighty hard road, but we all gotta go. Yeah, we all gotta go. Moaning through the nights, moaning through the days, moaning cause I once had a love and now she's gone. But don't you know she's gone? Don't you know she's gone? And she ain't coming back. Arribat l'hora dels Pirineus, una pista de 15 quilòmetres de recorregut. Doris, how does it work? Com va això? Okay, we just sit on it, like that. And if you go straight, you put both your foot in front. Traduït, es frena amb els peus, gira a l'esquerra, gira a la dreta, enrere tota castanya, i si poses els peus aquí, pues ja te'n vas. Sound. Girl, what a sound. 15 quilòmetres de baixada donen per tot, No sempre vas de tota castanya. A les zones més planeres, dret, caminar i arrossegar el Pirineu. Ara vaig, ara vaig, ara vaig. Ara estic agafant el tranquillo. Ara l'estic agafant el tranquillo. Tren cremallera. Ara sí, ara sí, ara sí, a tope, nen! Thank you.
urba, me cago en l'olla. M'he ginyat. He fet... Curva a la dreta, per tant, toca gestionar-ho d'aquesta manera. Perfecte, perfecte. Bots, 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 recte, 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 bots, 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 bots. Curva a l'esquerra, gent al mig, stop, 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 perfecte. Ja, els he aconseguit passar, molts bots, curva tancada a l'esquerra, que no aconseguim traçar. Ui! Sí, senyor, pàrquing no d'esquís, sinó de trineus, cota 1600... al peu del punt d'origen de Grindelwald. Ja està. Ara tenim l'opció de seguir baixant a baix per la pista amb el trineu o agafar el tren. I amb la de Gardeles que porto sobre, millor m'aturo. Tren, que si no, la dona em renya. Vinga, agafa el tren. Joder. Adéu, gaire. Attention, deuxième. Deuxième rider à l'affût. Fred Waltour, il s'élance. Le jeune français qui ne s'arrête plus, qui drop la barre. Ah, il a hésité. Et non. Hop là. Un any més, el temps de neu us regala uns esquís. Els del programa volem que aneu amb el millor material possible a pistes. Per aquest motiu es tracta que busqueu el nostre cotxe i us feu una foto amb ell. Sigueu originals, divertits i potser una mica bojos, però amb mesura. Un cop la tingueu feta, dues opcions. La primera via Instagram. Heu de seguir el compte del programa i a continuació penjar la foto amb l'etiqueta Concurs TDN. La segona opció és via pàgina web. Entreu-hi i busqueu l'apartat corresponent. Vinga, que tingueu molta sort! Arrenquem l'última secció del programa, la cirereta del pastís, cinema de neu, amb el gran Víctor Riverola. Gran? Per panxa, potser? No, pel que ens presentes. Què portes avui? Capità Kirk, avui parlarem de por, terror, una mica de sang i fetge, però perquè la gent no canviï de canal, misteri, suspens i aquell punt de que la muntanya també ha sabut tocar, la por, l'angoixa, el pànic. Per començar, els noruecs, Trollhunter. Tu creus en els trolls? Sí. Doncs hi ha una pel·lícula fabulosa noruega i Escandinàvia, Islàndia, el Baltasar Kormákur. Mira, cap al final del programa, o sigui, quan acabem el temps de neu, els últims programes parlarem de la televisió, perquè no toquem el cinema de muntanya, però també farem televisió de muntanya, perquè Islàndia i Noruega i Suècia estan fent molt mal. I Snowpiercer, parlarem del tren aquell que tant t'agrada, que dona voltes al planeta, la sèrie i la pel·lícula. Que, per cert, ja, quan li amputen el braç a la gent i tal, allò és terrorífic. Cinema de terror i de muntanya, jo començaria parlant de l'Antàrtida. Què dimonis s'amaga a l'Antàrtida? Què hi ha sota el gel? Perquè facin l'Enigma de Otro Mundo, producció de Howard Hanks. El desconeixement crea por. El desconeixement crea por. Arriba John Carpenter al 82, música d'Ennio Morricone. Carl Russell, La Cosa, The Thing, peliculón, no rodada a l'Antàrtida, però que sembla que sí que estigui rodada a l'Antàrtida. Vista el mèrit. Amb Bichejo inclòs. Després tindríem aquella mena de prequel, remake, que explica què va passar a la base noruega, que no està gens malament, del 2011. O sigui, seria una mica La Cosa 2, La Venganza, no? I Alien versus Predator, del Paul Anderson, que també està molt bé, el marit de la Mila Jovovich, que van fer una versió també allà a l'Antàrtida i tal, Alien versus Depredador. Sí, que a la caràtula estaven les dues cares dels bitxos. Ah, exacte, exacte. Que no està gens malament. La segona part és infumable, però la primera està molt bé. Expediente X, X-Files, que l'altre dia que parlàvem de la Ruth Bové de Vall de Núria a l'escali nostra, no? Expediente X, la pel·lícula, perquè la sèrie també surten molts telefèrics. Expediente X, la pel·lícula del 98, també acaba a l'Antàrtida.
amb l'escala ja mig fotuda i aquella mena d'ovni que surt allà i se'n va amb el fumador, el senyor de la manicura. A mi m'agradava molt, eh? A mi m'encanta X-Files. La verdad está ahí fuera. Exacte. Després ens podríem anar què passa amb un telecadira, Festival de Sitges, la pel·lícula Bajo Cero, una estació d'esquí que tanca, perdó, cobra només els caps de setmana. Què passaria si et quedes penjat un diumenge per la tarda? Buah, que no et venen a buscar fins al dissabte de la setmana següent. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do a Sitges, la de pel·lícules que hem vist i la de pel·lícules bèsties. Com Vertige, Vertige, que és una barreja entre Me voy a escalar, me'n vaig a escalar, i La matança de Texas. Te'n vas a França, puges a dalt, estàs escalant i et trobes un tio que... Vertige, impressionant. I fem un apunt històric, Hammer, la gran productora anglesa, El abominable hombre de las nieves. Títol clàssic aquest. Amb el Peter Cushing, meravellós, amb un blanc i negre sensacional. Peter Cushing. I n'hi ha més, eh? Hem anat endavant i hem acabat amb Peter Cushing. Fins aquí aquest Temps de Neu. La setmana que ve seguirem fent el rodamont per la regió suïssa del Jungfrau. Anirem a l'estació de Mengen. I què hi ha a Mengen? La pista de l'Auberhorn, on es fa el descens més llarg de la Copa del Món. Flipareu. Fins la setmana que ve. Touch your head to your heart, felt straight.